Com sabeu, avui és una trobada que s'està organitzant a tot el món. Estem demanant als líders mundials que facin el favor d'agafar compromisos reals amb el canvi climàtic. Fins ara s'han fet diverses cimeres mundials aquests anys passats, però sempre han estat compromisos molt, molt lleus que acaben condicionats sempre per les grans corporacions econòmiques i el tema del canvi climàtic no l'estem solucionant. Cada vegada és pitjor i som la darrera generació que té possibilitats de frenar un canvi climàtic realment molt greu. I com que això ho volem fer, volem aplicar aquest lema que fa molt d'anys que es va inventar, que diu que hem de pensar globalment i hem d'actuar localment, vam pensar que a Menorca una bona manera de fer-ho era anar a visitar una alternativa en el tema energètic, que és un dels principals problemes que provoca el canvi climàtic. Són 3.000 quilowatts el que genera, perquè sigui més fàcil, podríem dir que és capaç d'alimentar, fa sol, unes 1.500 famílies, és el que faria més a Manco. Encara que no faci sol, ben igual genera, perquè el que funciona amb les plaques és amb el llum, no amb el sol. El sistema d'una fotovoltaica, encara que sigui molt grossa, és igual que una petita, és exactament igual. L'energia que genera una placa se'n va a un centre, que són aquestes casetes que hi ha darrere les parets seques. Es transforma l'energia contínua en energia alterna. Aquesta energia alterna és el que nosaltres consumim. Això aboca a la línia de xarxa que té Endesa, aboca allà i per totes les cases i distribueix poc. Aquí se m'ha dit que s'ha de fer un estudi a Menorca en el seu moment i de fotovoltaica seguim conservadors. De fotovoltaica, amb un 3% del territori, amb un 3% del territori es faria tota la demanda de Menorca. Tota. Seria autosuficient. Podria ser.